Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Benvinguts a un nou capítol de tècniques d'escriptura. Avui vull parlar-vos d'una altra tècnica que se'm va acudir l'altre dia mentre mirava un videoclip a la tele. Si recordeu, en un vídeo anterior de tècniques d'escriptura, vos deixo l'enllaç baix, com sempre, en la caixa d'informació, vos vaig parlar de la tècnica de utilitzar imatges, Pinterest en aquest cas, fer com un càsting virtual i tindre ja unes imatges, unes fotografies o uns dibuixos de les quals partir per a descriure els nostres personatges, els cabells, o el color d'ulls, o la forma de la cara, per a evitar la temuda pàgina en blanc, per a tindre un punt de partida. Una altra manera de no tindre la pàgina en blanc és tindre ja una estructura de base. L'altre dia vaig veure el videoclip Elastic Heart de Sia i em va encantar. És un videoclip del qual jo he vist diverses interpretacions, ara vos en comentaré dos, i em va fer pensar que un videoclip que donava tant de peu podria servir molt bé per aplicar-lo a l'escriptura. Vos deixo també l'enllaç del vídeo baix, no vos el puc posar així ara per qüestions de dret, però si cliqueu en l'enllaç de la caixa d'informació el podeu visualitzar si és que no l'heu vist ja. És un videoclip en el qual es veu una nau industrial i una gàbia molt gran on estan dins dos personatges. Van vestits de color carn i van com molt bruts. La meva primera interpretació fou que eren animals que estaven engabiats, literalment, i que com que no es coneixien, intentaven cadascú defensar el seu tros de territori. Intenten acostar-se, intenten conèixer l'altre animal i al principi n'hi ha com una desconfiança, després es van coneixent un poc, s'imiten els moviments, un poc com fan els goril·les, sabeu? Me recorda molt a quan vaig veure Goril·les en la niebla i com Dian Fossey intentava imitar-los per a guanyar-se un poc la confiança i que s'anaren coneixent. El cas és que després vaig llegir unes altres interpretacions i una que em crida molt l'atenció fou que en realitat era una metàfora del cervell de les persones, en aquest cas de Sia, que és la cantant, i que un dels personatges era la part analítica del cervell i l'altra era la part creativa del cervell. La creativa seria la xiqueta, que és la ballarina Maggie Ziegler, que pot eixir de la gàbia i tornar a entrar, perquè la part creativa no té la gàbia com a frontera, pot ampliar-se, perquè ella potser la gàbia no la veu. No és un límit que té, però la part analítica són les seues pròpies limitacions mentals i no és capaç d'eixir de la gàbia. Literalment se'ns ensenya que un no pot eixir de la gàbia perquè és més gran físicament, per això l'altre personatge ha de ser més menut per a que sí que puga entrar i eixir a través dels barrots. Em resulta molt interessant perquè vaig veure que, oblidant-nos de la cançó i de la lletra, independentment del que diu, podíem traslladar aquesta història a molts tipus d'escenes de molts gèneres diferents. I és una activitat que vos proposo. Jo l'he posat en pràctica i em vingué molt bé per a desatascar una de les escenes que estava escrivint i he pensat que es pot ampliar a escenes d'altres gèneres. És un videoclip molt ric en coreografia i en expressivitat, tant a nivell corporal, del ball pròpiament dit i de l'expressió corporal, com facial. N'hi ha moltes escenes en què es canvia molt d'expressió de cara i això transmet moltíssims sentiments diferents, és a dir, que teniu un rang molt ample de sensacions i de reaccions i d'accions dels personatges per a enriquir la vostra història. Una opció és que l'agafeu com una escena de batalla. Podeu imaginar-vos, per exemple, que és una novel·la de fantasia, com en El Senyor dels Anells, i podeu fer una batalla en un lloc fantàstic. O podeu fer batalles reals i que siga bèl·lica, o que siga, per exemple, medieval, és a dir, que pot ser moderna o pot ser antiga. Com veieu, dona molt de rang la mateixa tipus d'escena per a canviar d'èpoques o per a canviar de mons i de gèneres. També vos val, per exemple, per aplicar-la a novel·la negra. Podeu fer, en aquest cas, en lloc d'una escena concreta, podeu fer tota una història i podeu fer que aquesta anada i vinguda dels personatges siga la relació, per exemple, de l'investigador i el sospitós principal, que s'escapa o no s'escapa, sabeu si al final fuig o no fuig. Aquesta típica relació de l'investigador que al final s'acaba acostant o acaba coneixent un poc la persona que investiga i es dona aquesta confiança i després pot ser una traïció de la confiança o pot ser no, perquè n'hi ha en el fons un punt d'admiració i vol ajudar-lo a que no l'atrape un altre investigador. Podeu agafar els girs que vulgueu de la història, podeu convertir-ho també en una història romàntica i que siga Per favor, ahí canvio l'edat dels personatges perquè així n'hi ha molta diferència i ja entraríem en una altra cosa.
podeu fer a la xica més major o al xic més jove, però feu-los unes edats més similars i podeu convertir-lo en una història romàntica. Teniu totes les vegades que teniu com es coneixen, teniu si acaben junts o separats, teniu tots els acostaments i separacions, si discutixen o si els va bé, teniu qui inicia una discussió o qui se separa, teniu qui pren la iniciativa, teniu com reacciona l'altre personatge, ho teniu tot. Teniu tota la coreografia, podeu imaginar-vos que és una casa, hi ha d'una gàbia, podeu imaginar-vos que és qualsevol cosa. Segons traslladeu l'entorn o l'època, podeu canviar de gènere, però teniu ja tota la coreografia de passos, teniu la història, teniu com comença, com acaba, què passa i en quin ordre i com passa al llarg de la història i què fa cada personatge, qui fa i qui reacciona. Ho teniu tot, teniu els sentiments perquè n'hi ha confiança, desconfiança, n'hi ha acostament, n'hi ha separació, n'hi ha diversió, n'hi ha moments tendres, n'hi ha moments durs, n'hi ha ira, n'hi ha amistat, teniu un rang molt ampli. És un videoclip que a mi m'ha encantat i cada vegada que el torno a veure intente imaginar-me'l en una història d'un gènere diferent, en una època diferent. Imagineu-vos, podem traslladar-la també a la ciència-ficció, imagineu-vos que és una forma de vida d'un altre planeta que ve a la Terra o que nosaltres aconseguim arribar a un altre planeta. Tindríem com seria aquesta mescla d'aquestes dues classes, d'aquestes dues formes de vida, com, diguem, la forma de vida que ve a un planeta o la que va a un altre planeta, si l'habitant del planeta se l'agafa com a invasor o no, si n'hi ha una guerra o no, si és una amenaça, si és amic, si és enemic, si al final les civilitzacions es duen bé, si no... Teniu un rang tan ampli de situacions, de gèneres i de personatges només basant-vos en un videoclip de 3 o 4 minuts, o el que dure. Si coneixeu altres videoclips que també donen joc, intenteu fer-ho amb altres videoclips o comenteu-me baix en la secció de comentaris si n'hi ha algun altre videoclip que també resulta interessant en aquest aspecte. Com sempre, oblideu-vos de la lletra de la cançó que està sonant i agafeu la història en si i canvieu-la de gènere. No necessàriament ha de ser com esta, que és més neutra i la podeu traslladar a 3 gèneres, sinó que podeu agafar una que ja tinga un gènere marcat i traslladar-lo a un gènere diferent. Feu-li la volta a aquesta història i d'ahir podeu passar a una altra història diferent. Si heu aplicat aquesta tècnica alguna vegada o si penseu aplicar-la, comenteu-me-ho com sempre i, per favor, en la secció de comentaris.